convertir en un mag. Las aventuras del mag Polilla. Capítol 4. L'enemic del mag Polilla. Mira, mag, estic dibuixant un arc de Sant Martí. No, gosset, a tu t'han dibuixat. I t'han dibuixat un llapis a la mà per mantenir-te entretingut. Què? Tot és un dibuix! Sí, gosset, tot i això ho ha fet el meu arxenemic, el llapis. Qui m'ha trobat a faltar? No, llapis, no t'he trobat gens a faltar. I perdona que et digui que per ser la teva feina dibuixes fatal. No m'ofèn. No podeu escapar del meu dibuix. Que no? Pues fai un portal i xau! Espitja, mag! Espitja! Amunt! Costa molt, gosset, costa molt. Vinga, espitja! Ai, ja quasi ho tens! Vinga. Què us penseu? Que us podeu escapar així com així? Tot és un gran dibuix! Tot és el meu dibuix! A No baix. podeu sortir! Ai! A baix. Ai, no! Ai! Mira, mag, he pensat de fer com un espantaocells pels llapis. Oh, molt bona idea. Ah, que sí? Molt bona. T'agrada? Mhm. Fi!